Unió de Pagesos ha participat en la concentració convocada este dimecres davant de la seu del Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació a Madrid, en defensa del sector de la vinya i el vi. El sindicat s'ha afegit així a la protesta organitzada per la Unió de Uniones d'Agricultores i Ganaderos de reclamar mesures per al sector, a les portes d'una nova verema. Des d'Unió de Pagesos exigeixen que s'articuli la verema en verd per a la campanya 2021 i la inclusió del mildiu en l'assegurança del raïm de vinificació a Catalunya. El sindicat apunta també que el sector necessita actuacions urgents que cal aplicar immediatament si no es vol que l'horitzó a mitjà i llarg termini ja no sigui abastable. Nosaltres apostem per l'activació de la verema en verd, que és una manera de controlar la producció des de l'inici. L'excusa no pot ser la falta de pressupost. Entre d'altres qüestions, també plantegem la necessitat d'incloure dintre de l'assegurança de la vinya les malalties del míldiu i la malura. El sector vitivinícola pateix des de fa 2 anys una situació de males collites, problemes sanitaris i baixos preus que dificulten molt el seu futur. Una situació que a Catalunya s'ha vist agreujada a causa del míldiu i la pandèmia de la Covid-19 que han deixat la pagesia en una situació molt compromesa.